Segons l'estudi sociodemogràfic i psicològic del col·lectiu trans a Espanya, el 82% de les persones d'aquest col·lectiu ha patit alguna agressió física, el 31% ha sigut discriminada al seu lloc de treball i el 23% ha intentat suïcidar-se. Tot i amb aquestes dades, actualment a Espanya no tenim una llei estatal que protegeixi el col·lectiu, una reivindicació des de fa dècades. Doncs aquestes dades ens semblen una mica minses, la veritat. Tenim que tenir en compte que el col·lectiu trans sempre ha estat molt segregat, sempre ha estat molt segregat de lo que és la societat en general. Llavors els estudis sempre han tingut un tall de realitat, no? Sobretot el tema de les dades de suïcidi o de pensaments de suïcidi i sobretot també, a veure, jo com sindicalista, que vaig estar 11 anys al sindicalisme, vaig veure una altra realitat que no dona aquesta dada, sinó que és molt més gran la discriminació en l'àmbit laboral. Bueno, pues somos padres de una niña trans de 9 años y hizo el cambio a los 7. Y sí que es verdad que desde un principio, desde incluso antes que hiciera el cambio, sí que nos encontrábamos que incluso su forma de jugar, su forma de gustos, ¿no? Pues te encontrabas que era cuestionada. Te encuentras gente que sí que te cuestiona de, ostras, ¿cómo puedes ser eso? Seguro que siendo tan pequeña lo tiene claro, como otras personas, bueno, que no, que lo entienden y incluso te echan un cable, però això és la minoria. Aquesta visió que té com aquest feminisme trans excloent, més enllà de basar-se totalment en aquest biologisme i en aquesta ciència burgesa, perquè és un senyora trans excloent. Si vostè es defineix com a feminista radical, partint de la idea que el patriarcat es pot abolir. Si el patriarcat és algo biològic, natural i immutable, no el podrem abolir. I crec que estem bastant d'acord que el patriarcat és una qüestió molt més econòmica i social, històrica i cultural, que no pas quelcom biològic. Jo les vegades que he anat a entrevistes de treball no ho he comentat tampoc i al no tenir els papers canviats directament jo només he dit digue'm per aquest nom, ja està. Però sí que és veritat que moltes companyes, jo que tinc, sobretot les dones, si no tenen un cispassing, sobretot per la veu o la gola, ja no les contracten directament i com que ens puja molt a la precarietat, no? I a buscar treballs il·legals o que no siguin treballs remunerats d'explotació directament. Som o dues coses, o no tenim sexualitat, o ens consideren que no tenim sexualitat, o si tenim sexualitat, és una sexualitat que està només enfocada en el benefici del varón cis hetero, no? Que com totes sabem és la identitat de gènere, l'home cis hetero és la identitat sexual o de gènere més depravada en l'àmbit sexual. Tu quan coneixes una persona que no tens cap tipus de confiança, tu no pots anar i preguntar-la directament els genitals que té, si es vol operar o no, són coses molt personals. A mi m'han arribat a preguntar, bueno, i tu quins genitals tens, o tu et vols operar o no? Ets una persona que connecta 5 segons, ni et ve ni res si jo em vull operar, si jo em vull hormonar o si no. I és com que les persones cis, en general, es veuen amb el dret de preguntar per la teva intimitat, que realment són coses teves que tu les pots compartir o no. Que guai que ets trans, mai he conegut un trans, és com, no sóc un objecte, sóc una persona, m'estàs deshumanitzant d'una manera brutal, és a dir, jo el que vull és un respecte per part teva, no? I que no em vegis amb això, amb un fetitxe en pota. Encara avui, amb la llei a la mà, els menors trans estan fora de tot el que pot recollir una llei específica per la transexualidad, ¿no? Nosotros en febrero o marzo ya del año pasado conseguimos hacer el cambio de nombre en el DNI, ¿vale? En octubre del 18 salió en el BOE una instrucción
conforme los padres de menores trans podíamos solicitarlo, el cambio de nombre, ¿vale? Entonces, pues bueno, hicimos una visita al registro. Un tanteo. Sí, por preguntar a ver qué se necesitaba y tal. Entonces, bueno, en la segunda visita al registro fue cuando ya nos dijeron que necesitábamos una serie de pruebas que justificasen por qué solicitábamos el cambio de nombre, ¿vale? También se nos dijo algún documento que ni ellos sabían decirnos cuál era, notarial, de algún abogado que lo justificase. Entonces, bueno, yo ya la tercera vez que fuimos, ya le dije, me da igual. Vengo con un acta notarial que la niña lo solicita. Nosotros lo hemos firmado. El BOE, que ya dice que no es necesario. Bueno, muy enfadada la persona esta, ofendida además, y diciéndome que no íbamos nosotros a explicarle a ella lo que tenía que hacer, porque era ella la que trabajaba allí. Y que no iba a molestar al superior de arriba para una cosa que ella ya sabía. Pero bueno, finalmente subió, porque yo le dije, es que no puede ser, es que traigo todo y más de lo que piden. Entonces sí, bueno, subió, avisó y bajó una chica. Bajó una chica y fue la que en ese momento nos lo gestionó y bueno, y ya está, lo gestionó y sí, ella ya tiene su DNI y la verdad que contenta, sí. Ahora otro paso es cambiar el sexo, que también en el DNI, ¿vale? Que también hay otra instrucción en el BOE. Pero bueno, estamos dando un poco de tiempo, ¿vale? Porque supongo que eso será otra lucha. Tenir canviat el DNI és una cosa que moltes persones trans, per entrar a les discoteques o per anar a fer qualsevol tràmit, per exemple, al metge o el que sigui, és un impediment molt gran perquè tu, per exemple, vas amb un DNI i ja et tractaran d'una manera, no? Per exemple, quan vas al metge, això es parla molt de que cridin pel cognom i no pel nom, perquè si tu no el tens canviat és molt violent que hi hagi 10 persones a la sala i se quedin mirant perquè en el seu cap no tenen clar la teva identitat de gènere i a sobre et tracten amb un nom que no és el teu, llavors és una situació molt incòmoda per les persones trans. Ens trobem sempre que l'àmbit mèdic és molt hermètic, a més té una carència molt gran d'autocrítica. En el cas de les dones transsexuals que es sotmeten a una vaginoplàstia, es cometen errades en les cirurgies i també en el tractament de la postcirurgia. Això és un tema que estem lluitant des de Vaginarium, però és molt, molt difícil perquè aquesta carència d'autocrítica ens dona també masses vegades que els metges pequen d'aquesta supèrbia. La supèrbia no és gens beneficiosa per als interessos de les dones transsexuals. Les operacions, per exemple, si ho fas per la Seguretat Social, normalment els resultats seran pitjors que si ho fas per privat, però clar, no tothom té 5.000 euros per operar-se. Que es donin més facilitats en aquest àmbit, que es facin formacions a les escoles, a les empreses, que jo vagi a una empresa i no hagi explicar que soc trans. Entonces, sobre todo es el tener que justificarse. Lo que nosotros sentimos, ella a su nivel lo siente y es lo que le pasa, la impotencia que tiene, el tener que justificarse para todo. Al final, al dia a dia, ja l'acabes lluitant per tu mateixa i l'has al teu costat. I et t'acabes rodejant amb gent que t'accepta, que et cuida i que t'estima. De les coses bones que jo li veuria ser trans és tenir-nos entre nosaltres al cap i a la fi.